Hola, a continuació us parlaré del tema 6, que es diu el període d'entreguerres, els feixismes i la Segona Guerra Mundial. Com veureu, en este tema tractarem diverses qüestions, que aquí tenim. Per un costat, la crisi econòmica que es va produir durant el període d'entreguerres, sobretot en Europa. Després, per altre costat, els feliços anys 20 i el crac del 29 als Estats Units, l'aparició d'una ideologia nova que és el feixisme i el nazisme, que és un tipus de feixisme que es va produir a Alemanya, i finalment la Segona Guerra Mundial. Val? Són tot temes molt diferents però que estan encadenats entre si. D'acord? Aquí he posat algunes imatges icòniques d'estos temes. Val? Comencem per la primera part del tema, val? Que és els feliços anys 20 i el crac del 29. Bé, primer de tot hem de parlar de com estava Europa en aquella època. Hem de parlar de la situació de després de la Primera Guerra Mundial, quan acaba d'acabar la guerra, i la situació d'Europa és que està destruïda, està molt malament, d'acord? Per un costat, el comerç i la capacitat de consum han quedat, pràcticament han desaparegut. Després hi ha una gran destrucció de carreteres, de fàbriques, de camps de cultiu. Després, per altre costat, l'economia s'havia enfocat molt en la producció cap a la indústria de guerra, i ara la guerra desapareix i reconvertir-se en indústria costava molt. Val? De fet, pràcticament havien desaparegut les indústries de consum i molts elements de consum es aportaven als Estats Units o Espanya a un nivell menor, però també Espanya va proveir molt a la resta d'Europa de tot tipus de productes. Ara Europa intenta adaptar-se però li costarà prou. Per altre costat, un problema que crea la crisi en Europa és la pèrdua de mercats. Què significa això? Doncs penseu en totes les colònies que tenen els països europeus arreu del món. En aquestes colònies compraven productes europeus, però durant la Primera Guerra Mundial els països europeus deixen de proveir productes a les colònies i és els Estats Units el que comença a proveir-les. I el mateix passa amb Amèrica Llatina. Anglaterra havia sigut un país que havia venut molt en Amèrica Llatina i ara passa a ser pràcticament únicament Estats Units. D'acord? Per tant, la situació en Europa molt roïna i se comença a recuperar només un poc a partir de l'any 1925. I això, una vegada vista Europa, anem a parlar d'Estats Units. Quina situació tenien? Doncs Estats Units molt bona. En la Primera Guerra Mundial, que és una guerra que no els afecta, entren al final, no els afecten el seu territori, per tant, ells estan molt bé, a més han proveït de molts de productes a Europa i la seva economia havia crescut moltíssim. A més, se converteixen en un nou centre financer i comercial del món, substituint el paper que havia tingut Londres fins a aquesta època. Per tant, la Primera Guerra Mundial marca un canvi molt important d'Anglaterra ser el país més important del món durant el segle XIX i a partir de la Primera Guerra Mundial serà Estats Units el país més important del món fins als nostres dies. Els Estats Units, com he dit, se van beneficiar moltíssim i els grans beneficis econòmics que van obtenir es van invertir en innovacions tècniques, desenvolupen molt la tecnologia en aquesta època. Mireu, per exemple, apareix la ràdio, els avions se perfeccionen molt i tot tipus, els cotxes també, tot tipus d'invents. I inverteixen molt també en exportacions a l'estranger i també en el consum intern. I és que, de fet, en Estats Units, en aquesta època, s'està començant a crear el consum de masses i la publicitat. I el que passa és que la gent de classe treballadora comença a consumir tot tipus de productes i no només productes de primera necessitat. Com per exemple aquí hem posat l'exemple d'una ràdio, un cotxe, una nevera, tots aquests productes se comencen a consumir. I això era possible perquè també els sous dels treballadors estaven pujant. I com que estaven pujant, els treballadors podien consumir més. Tot això ens porta a el que se coneix com els feliços anys 20, que és una època esplendorosa, que l'economia creix molt i que els americans en general doncs tot es fa molt bé. Ara, aquest creixement té alguns desequilibris. Un d'ells se produeix en el primer lloc en l'agricultura perquè una vegada acaba la Primera Guerra Mundial en Europa ja no necessiten consumir productes agrícoles dels Estats Units i després també a nivell interior perquè arriba un moment que la indústria comença a créixer més ràpid que la capacitat de consum dels nord-americans. I per altre costat,
a mesura que Europa comença a recuperar-se a partir de 1925 i que la seva indústria torna a produir productes normals, deixen de necessitar productes dels Estats Units. Val? Això ens porta a la famosa crisi de superproducció, però que no es va manifestar en 1925, sinó que se manifestarà més tard quan se produïsca el crack de la borsa. Bé, i ara anem a parlar de la borsa. La borsa és com una espècie de subhasta molt gran on se subhasten les accions i les obligacions. Les accions són xicotetes parts del capital d'una empresa que pot comprar qualsevol persona i les obligacions són títols de deute que també pot comprar qualsevol persona. D'acord? Parlem d'especulació borsària, en castellà especulació bursàtil, quan els inversors només pensen en el producte de venda de les accions. És a dir, en compte de comprar el capital d'aquesta empresa per anar obtenint a poquet un poquet de benefici, que és per a lo que en principi estan pensades les accions, el que fan és que compren aquestes accions i sempre, i si veuen que estan pujant de preu, les venen per a guanyar diners. D'acord? I això és l'especulació borsària, és a dir, no estan comprant perquè els interessa aquesta empresa, sinó simplement per voler fer diners molt ràpidament. Això és el que surt en la pel·lícula del Lobo de Wall Street que molts de vosaltres heu anat a veure, que heu vist. Val? Així, són pràctiques perilloses, val? I que en aquesta època, en els Estats Units, l'especulació borsària va créixer moltíssim. Per què? Doncs perquè els bancs, per exemple, van animar a la gent normal, gent treballadora, que invertiren en borsa. Val? I eren gent que tenien poquets estalvis. Per altre costat, els agents de borsa, brokers, també compraven moltíssimes accions i moltes vegades els bancs es donaven préstecs per a comprar accions. Això són pràctiques molt arriscades. I el fet és que la borsa va començar a créixer moltíssim i les accions van començar a estar molt més valorades del valor real que tenien aquestes empreses. Bé, i finalment arribem al crack del 29. Per què se mantenen aquestes pràctiques tan arriscades? Doncs perquè els beneficis eren grandíssims i ningú volia prescindir d'ells. I aquí, si coneixeu un poquet, la crisi que vam tenir l'any 2008 va ser molt pareguda, va ser una crisi també per l'especulació que se va crear al voltant dels preus de les cases. De manera que una persona comprava una casa per 30.000 euros, després la venia per 50.000. Llavors, la ganància és enorme. Encara que tu sàpigues que això s'acabarà un dia, doncs, si tens la sort de forrar-te quan la cosa va cap amunt, doncs és molt temptador, no? Bé, el 21 d'octubre de 1929 se produeix una xicoteta baixada en la compra d'accions i de moment comença a difondre-se la necessitat de vendre-les. Quan les accions se comencen a vendre, el preu de les accions comença a baixar, val? I en aquest moment la gent diu, ostres, doncs anem a vendre per a no quedar-nos sense diners. Això provoca una reacció en cadena que fa que el preu de les accions baixi moltíssim. I això va provocar molts de problemes perquè empreses que tenien el seu capital en les accions veuen desaparèixer ràpidament el seu capital, bancs que havien aconseguit préstecs per a comprar accions deixen de tenir aquests préstecs, ja no se poden tornar, i molts de bancs comencen a fer fallida, d'acord? El que en castellà se diu bancarrota, és a dir, per falta de diners han de tancar, directament tanquen i moltes persones se queden sense estalvis i empreses se queden sense diners per a poder funcionar. Altres bancs no van fer fallida, però sí que deixen de donar préstecs a les empreses que se van veure obligades a tancar. Això fa que se queda la gent en l'atur, aquesta gent en l'atur baixa radicalment el seu consum, quan baixa el seu consum han de baixar el preu dels productes perquè si no no es compra ningú, i al baixar el preu dels productes moltes empreses tampoc se poden mantenir, les tanquen, el que crea més atur. Per tant, se produeix una reacció en cadena que és molt perjudicial. I també, davant d'aquesta situació, doncs, els bancs i grans inversors comencen a treure diners que havien invertit en Europa per a poder tenir diners en Estats Units, la qual cosa va fer que en Europa s'estenguera també aquesta crisi. Bé, aquí podeu veure, per a que veieu la magnitud de la crisi, com la borsa de Nova York, l'índex de les cotitzacions, que se fa amb una mitjana, com des de 1925 puja moltíssim i d'una manera molt accelerada, i a partir de 1929 va caient, d'una manera, va caient en picat, fins a l'any 1932.
Com podeu veure, la caiguda és espectacular. Després aquí tenim una altra gràfica que ens mostra el desenvolupament del valor del producte, en el cas de la indústria de l'automòbil, com baixa a partir de 1929 radicalment, com baixa la producció també, l'ocupació, que són les persones que tenen treball, és a dir, tot això són persones que deixen de treballar, i els salaris. Tot va en caiguda fins a l'any 1933. I després, altres comparatives, una caiguda dels preus generals des de 1929 i del producte nacional brut, que és la riquesa del país, i l'ocupació. Com podeu veure, totes les gràfiques, gran caiguda des del 29 fins a l'any 33. Veurem per què en l'any 33 se comença a produir aquesta recuperació. Bé, aquí vos mostre dues pel·lícules que estan molt bé per a comprendre aquest període i que si les veieu a casa i em feu un comentari en el qual es relacioneu amb el tema, doncs, com sempre, us pujo un poquet la nota fins a un punt. Una d'elles se diu Las uvas de la ira i l'altra és Juan Nadie. Vos dic els títols en castellà. Són dues pel·lícules d'Estats Units i estan molt bé i retraten molt bé este període. Las uvas de la ira podem veure com afecta la crisi a una família d'agricultors i Juan Nadie ens mostra com la situació general de crisi que hi havia fa que puguen aparèixer nous moviments polítics. I em sembla que aquesta pel·lícula és molt interessant i podeu aprendre moltíssim sobre com funciona el nostre món, la importància de mitjans de comunicació i com funciona la política. O sigui que és una pel·lícula molt interessant. Bé, en aquesta situació va agafar importància la proposta d'un economista que se deia Keynes. Keynes, que era un economista anglès, fa una proposta que resulta molt interessant perquè, anem a veure, si recordeu, el liberalisme econòmic se basava en la no intervenció de l'Estat en l'economia, perquè l'economia s'autoregulava. D'acord? Això ho recordareu que era una teoria d'Adam Smith, el liberalisme clàssic. I el que diu Keynes és que això no se pot mantindre així sempre, que davant d'una situació de crisi probablement seria interessant que l'Estat intervinguera. Per què? Perquè si l'Estat fica diners en l'economia i fa que la gent tinga treball, aquestes persones començaran a consumir més i reactivaran l'economia. Per tant, la proposta de Keynes és una proposta que té coses que coincideixen amb mesures econòmiques que podríem dir a vegades del socialisme o la socialdemocràcia, però té la diferència en que és una teoria pensada des del sistema econòmic liberal. És a dir, proposa que l'Estat intervinga per a que el sistema econòmic liberal o capitalista se recupere. Doncs bé, aquestes mesures les va aplicar Roosevelt, el president Roosevelt, que va ser elegit en 1933, era un president demòcrata, i va posar en marxa el New Deal, que significa nou pacte, i és un pla keynesià. Això en Estats Units era un país que se basava pel liberalisme econòmic més absolut i la intervenció de l'Estat en l'economia era una cosa que sorprenia bastant. D'acord? Ell què va fer? Doncs per un costat va regular la borsa i una regulació molt estricta per a que no tornara a passar això. No se va desregular la borsa, les mesures que va introduir Roosevelt, fins molt més tard, fins a l'any 1989, i això ha fet que torni a haver problemes amb la borsa i que ens provoqui problemes a tota l'economia. També va crear programes d'assistència social urgent per ajudar la gent i també va proposar un augment de la despesa pública dels diners que inverteix l'Estat, sobretot invertint en infraestructures. Doncs construir carreteres, pantans, tot tipus de coses. La idea era crear llocs de treball. Veureu que esta part d'aquí, això apareix en una part de la pel·lícula de les uvas de la ira, si la veieu. Aquestes mesures van fer que l'economia se recuperara, com podeu veure en els gràfics que vos he mostrat abans, si els recordeu. Val? En tots els gràfics, a partir de 1933, s'observa una recuperació. Ara bé, com veieu aquí, en el 37 torna a haver una xicoteta caiguda. Per què? Perquè aquesta recuperació se basa en una forta inversió estatal i si no se veu retroalimentada d'altres factors que beneficien l'economia, pot deixar de funcionar. De fet, quan van patir la crisi de 2008, el govern que hi havia en aquella època de Zapatero va fer una mesura pareguda, però com que van faltar diners, doncs no va poder durar molt. Per tant, són mesures que necessiten molts diners de l'Estat. Als Estats Units li va beneficiar, però amb xicotetes caigudes, i realment l'economia dels Estats Units
no millorarà fins el final de la Segona Guerra Mundial. I per últim, volia parlar de la Gran Depressió com afecta a Europa. Gran Depressió, per cert, és un concepte que s'utilitza per parlar de la crisi que segueix el crac del 29. En el cas d'Europa va ser un desastre absolut. Europa s'havia començat a recuperar un poquet a partir de 1925, en gran part gràcies a que els Estats Units havien invertit diners, i quan els Estats Units treuen aquests diners d'Europa, Europa pues, se'n ve a baix. Un desastre absolut, i veurem que és la causa principal de l'auge dels feixismes, les dictadures i sobretot del nazisme en el cas d'Alemanya. Per què passa això en Europa? Doncs, mireu, crisi bancària, porta descens dels preus, tancament d'empresa, pèrdua de llocs de treball, les mateixes coses que ocorrien en Estats Units. Però diguem que Estats Units tenia una reserva de diners de tot el que havien guanyat abans i sobretot l'Estat que en Europa no existia. Per tant, Europa serà molt més problemàtic. Els països europeus, per a eixir del problema, posaran polítiques proteccionistes que no faran més que empitjorar la situació i portar una contracció del comerç internacional. El nivell d'atur arribarà al 43% en Alemanya, fixeu-vos. Això és l'any abans de que Hitler guanyara les eleccions en Alemanya, i el 22% en Regne Unit. I aquí podeu veure una gràfica en la que podeu veure com es va contraient el comerç mundial entre 1929 i 1933, degut a aquestes mesures proteccionistes i a la situació general de crisi. I aquí acabem la primera part d'este tema.